I si no trobéssiu res, Sense. Vale, aleshores aquí agafem, ens posem la cinta aquesta aquí enmig, l'agafem i ho imitatem. Si veiem que és poc elàstic, li podem donar un parell de voltes i fem aquí 10 repeticions d'ajuntar els braços aquí mig, amb els ombros baixats. Després, ens agafem aquí al darrere, agafem la mà aquí així, l'altra agafada aquí, estirem el colze per darrere, el braç es queda al puesto i estirem. Fem 10 repeticions amb un braç i 10 repeticions amb l'altre braç. Estirem cap amunt. Després, podem agafar i ens podem posar els dos peus. Posem els dos braços i fem amb els dos a la cara. També 10 repeticions. Amb la panxa cap a dintre, la punta cap a dintre, que no podem estar fent-ho així. Traiem panxa. Si les bolses, Cap a dintre. chorito para adentro. Chorito para adentro. Com si estigués una pata de cul, a la panxa i aquí. Vale. Després, tenim aquests aquí. També mateix. 10. I després podem fer d'aquí a baix, d'aquí a baix, amunt i amunt, a baix i a baix, amunt, a baix i a baix. També, 10 voltes. Vale, i ja està. Les bombes d'augment de braços. Doncs ara que ja hem fet amb les bombes així, també podem fer servir els pots de llet així per fer coses. De llet, de caldo, de pollo, de taronja. Vale? No estem patrocinades per bon preu, però Il·lumina. no s'hi sap. Vale, començarem fent una mica d'exercicis semblants que hem fet abans, aquí, aguanto, les repeticions. Farem llançaments aquí. Vale. Els podem fer així, al pit, i ara fem pas cap allà, al mig, cap allà, i 1, i 2, i 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, els deixem així i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ara farem el gir. 3, 4, i ara 5, sortim volant. 6, 7, 8, 9, 10. Ara tot sencer, ens dona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ara per últim anem a fer un gir fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ja està. Ara anem a fer uns quants exercicis de cames i aprofitarem que tenim aquest passadís, qualsevol passadís serveix, el passadís de casa, el del replà. Vigileu amb els gerros. Exacte, vigileu amb els gerros, d'acord? Aleshores començarem fent salts com la granota amb les cames juntes. I torno amb cames separades. ¿Qué hace? Aquí lo tengo. Ara anem a fer salts a la pota coixa. Farem anar i tornar, 10 salts amb la cama, 2 salts amb l'altra. I anem canviant. Sí, es pollo con un rampa.
¡Oye, que l'altre passa! Canvi. Canvi. Ara, per relaxar-nos una mica, anem a fer llançaments enfrontats en l'estira de la cama de dalt i la cama de baix. Braços en creu, estirats, si pot ser com en punta. Doncs ara anem a fer el mateix que hem fet endavant, però a lateral. D'acord? Farem mig i mig. I gireu amb els mobles. Sí. I estiro les dues cames. Ara el que farem són agulles, que és que posarem el tronc cap avall i aixecarem la cama el més que puguem. Algunes nenes arriben fins a dalt de tot, algunes que no són nenes, doncs Carrem més a baix. agulletes. Sí, sí. I cadascú on arriba al seu nivell. Exacte. I ens apartem el que està al darrere, que no li dona molt cop. I encara que no ho veieu, les mans queden brutes després de posar-les al terra, així que ens rentem bé les mans fins aquí, amb aigua i sabó, i totes aquestes indicacions. I 20 segons, un minut, allà flotant de frota que té frota. Vinga, ben flotat, amb totes les indicacions. Aquí floto, aquí floto. Doncs això, gràcies, Aurora.